Molt bona nit. Ja s'ha dit aquí diverses vegades, tot això comença per un pacte de calendaris que fem amb la representació sindical, un pacte que s'acorda per unanimitat amb la representació sindical de l'Ajuntament, que es fa públic a la intranet i al portal de l'empleat el 5 de maig d'aquest mateix any. Un acord que la majoria de sindicats, que són molt plurals i molt diversos i tenen ideologies molt diverses i tenen també estratègies de lluita pels drets laborals molt diverses també, acorden unànimament perquè veuen un benefici tècnic, no?, respecte als calendaris de l'Ajuntament. Evidentment, això es posarà des de la taula, des del govern municipal, perquè entenem hi ha una motivació política sobre el 12 d'octubre que no té res a veure, no té res a veure entre les relacions entre Catalunya i Espanya. I això ho hem deixat claríssim, per activa i per passiva, des del primer dia que salta això a la polèmica. Entenem que qui vulgui celebrar la seva espanyolitat segurament té molts millors dies per fer-ho durant l'any que no el 12 d'octubre, que el 12 d'octubre es celebra, com m'ha recordat el senyor Solà, des de la paraula per la ciutadania, la commemoració d'una conquesta que va acabar en segle mig amb 90 milions d'indígenes. 90 milions d'indígenes en segle i mig. Un despropòsit i només es pot definir com a genocidi, com així també hem denunciat. Per molts joves que ens agrada llegir, d'adolescents, es va marcar, no només a la meva generació, sinó a molts, el llibre d'Eduardo Galeano, Les venes abiertas d'Amèrica Latina. M'agradaria citar un paràgraf d'aquest llibre. El 12 d'octubre de 1492, Amèrica descubrió el capitalismo, financiado por los reyes de España y la banca de Génova. En el diario del descubrimiento del almirante Cristóbal Colón, escribió 139 veces la palabra oro, 139 veces la palabra oro, y solo 51 veces la palabra Dios o nuestro Señor. No només va ser un genocidi, sinó que va ser un espoli que encara avui els pobles d'Amèrica Llatina estan patint. Això respecte a les motivacions polítiques, que no només afecten el descobriment, sinó que és una data que molta gent encara recorda amb tristesa relacionada amb el franquisme, amb el Dia de la Raça, i que encara avui dia es celebra des de les instàncies del govern espanyol amb un desfile militar, o sigui, la construcció nacional sempre lligada a la guerra, a l'exèrcit. Però bé, això són les motivacions polítiques que es porten a voler fer de manera optativa per als treballadors municipals el 12 d'octubre. A partir d'aquí es mou tot un aparell d'estat coordinat i no es mou per als més de 40 ajuntaments que anuncien que volen treballar aquell dia, sinó que només es mou contra l'Ajuntament de Badalona. Portada al Mundo el diumenge, trucada del senyor Albiol, perquè així ho ha dit als mitjans de comunicació, a la delegada del govern Llanos de Luna. A partir d'aquí, contenciós, jugant amb els tempos judicials perquè no tinguem dret a la defensa d'un pacte amb els sindicats que és legal i legítim. Un contenciós que s'arriba a darrera hora, l'11 d'octubre, un contenciós que molts experts ja han definit, no ho defineixo jo, de molta ideologia i poc de dret, que parla que obrir el 12 d'octubre, deixar optatiu el 12 d'octubre per als treballadors municipals que ja volguessin treballar, estem parlant de crear un dany irreparable a l'interès general. Segurament això no hagués passat si haguéssim fet optatiu l'1 de maig o una altra data festiva del calendari, passa perquè és el 12 d'octubre, festa de la Hispanidad, i no es pot garantitzar la llibertat d'aquell que vulgui treballar o no aquell dia. Aquell dia es fa festa i punt. I això és quarta la llibertat, també, senyor López. Nosaltres, amb aquest contenciós, es mou sobretot la motivació de garantir, tot i que no compartim la motivació de la interlocutòria, es veiem obligats a respectar la garantia del dret a la llibertat ideològica dels treballadors, que segons la interlocutòria no està coberta, no la compartim, però hem de respectar aquesta decisió per bé dels treballadors i treballadores que aquell dia legítimament i legalment volien venir a treballar de manera optativa, i decidim que som els càrrecs electes els que tenim a la ciutadania, a les dependències municipals, com vam fer el 12 d'octubre de 2015, com fem molts caps de setmana i molts dies fora d'horari laboral. L'estripada, que també s'ha parlat i que ha protagonitzat un xou mediàtic que demano disculpes
però que no era la meva voluntat de ser portada a tot arreu com a Ajuntament de Badalona amb aquest acte, que és simplement un acte de denúncia, d'indignació, de la instrumentalització i manipulació que es fa des de la justícia per organitzacions polítiques, en aquest cas del Partit Popular de Badalona, per deixar-nos sense dret a la defensa i abocar-nos a un xou mediàtic que no havíem provocat nosaltres. En cap cas, tot això, repeteixo, i té res a veure la relació i la polèmica entre Catalunya i Espanya. Creiem que no saltem la neutralitat que teníem en aquest tema. Repto a qualsevol de vostès a trobar alguna declaració meva o del primer tinent d'alcalde, Oriol Lladó, d'una formació clarament independentista, aquell dia, alguna declaració que trobin aquest dia, una declaració nostra que faci referència al procés constituent que està vivint Catalunya o a la independència o alguna falta de respecte a aquell que legítimament vol sentir-se espanyol i vol celebrar-lo. Llavors, en aquest sentit, jo crec que hem sigut prou curosos amb això, però l'exposició mediàtica amb la que hem estat sotmesos, jo crec que ha fet que hem tingut molt difícil poder explicar-nos, però en aquest sentit, nosaltres el que vam fer aquell dia va ser un acte de defensa de la sobirania local, que ha estat atacada per la Gis Montoros, per l'Arsal, i ara també es volen restringir el dret que té un ajuntament a poder pactar els calendaris amb la seva representació sindical. Agrair el manifest i agrair a Jaume Solà per fer avui de portaveu d'aquest manifest en aquesta sala de prens, i agrair també a l'Ajuntament de Santa Coloma que ahir, gràcies als vots positius de Som Gramenet i d'Iniciativa Esquerra Unida Alternativa de Santa Coloma i a l'extensió dels partits socialistes de Santa Coloma, es va poder aprovar aquesta moció en el ple de Santa Coloma. Senyor Falcó, jo no sé, perquè no teníem clar, que o sigui, nosaltres no mai vam tenir present que tot el que va passar el 12 d'octubre si ajudava o no ajudava a eixamplar el procés. Però jo també aquests dies hem vist una altra polèmica lamentable, un altre xou mediàtic, ha sigut el de Barcelona amb l'estàtua de Franco, i asseguro que per part de les formacions de juvenils del seu partit, del Partit Demòcrata Europeu Català, qualificar de franquista a l'equip de govern de Barcelona tampoc ajuda a eixamplar el procés. Tampoc ajuda a eixamplar el procés, això. En aquest sentit, jo crec que tot el que ha passat forma part d'un context, no som fets aïllats, forma part d'un context d'una cultura de l'excepcionalitat que s'ha anat imposant de forma persistent al llarg dels darrers anys. En primer lloc, una fiscalia que es procliu a obeir mansament les ordres del govern de Torn. Bon exemple d'això va ser la fulminant destitució del fiscal en cap de Catalunya, Rodríguez Sol, per afirmar que la reivindicació del referèndum català era una aspiració política no legalment viable, però legítima. Per això el van destituir. I, en segon lloc, per altres instàncies judicials, com l'Audiència Nacional, clarament conservadores i vinculades estretament al poder polític. Això, que pot semblar la paraula que diu una persona tan radical com jo, és el que diu el Consell Europeu, que alerta, en una notícia del Mundo que va sortir la setmana passada, el Consejo d'Europa alerta de la injerencia política en los órganos judiciales españoles. I en aquesta redacció del Consejo d'Europa parla clarament que la manca d'independència judicial de l'estat espanyol debilita la credibilitat de les institucions espanyoles. És això, que la manca d'independència de les institucions judicials és el que fa una manca de credibilitat a les institucions espanyoles, sinó el que vam fer nosaltres el 12 d'octubre, que simplement va ser un acte de defensa de la sobirania local, molt mediatitzat, un xou mediàtic, completament d'acord, i que demanem disculpes perquè no el vam provocar nosaltres, que es podríem haver estalviat, clarament. Però en aquest context, en un context de manca d'independència judicial i d'instrumentalització i manipulació de la justícia per part de partits polítics, nosaltres no vam venir aquí per quedar-nos de braços creuats i creiem que s'havia de denunciar. Creiem que és una ofensiva que va dirigir, evidentment, perquè també passa amb altres ajuntaments contra l'independentisme ideològic, però que també és una amenaça contra tots els municipis que pretenen defensar l'autonomia municipal i contra tots aquells que creuen fermament en la llibertat d'expressió i ideològica. Un estat de dret digne d'aquest nom no pot permetre's aquesta batalla, no pot permetre's perdre aquesta batalla. La persecució de qui sense recórrer la violència, com nosaltres el 12 d'octubre, van qüestionar aspectes centrals de l'ordre establert, constitueix una derrota del principi democràtic. El que està en joc no és la independència, és la democràcia. I en aquest sentit, m'agradaria poder acabar donant tot el suport al nostre company regidor de Vic, Joan Coma,
que el primer càrrec electe acusat per l'Audiència Nacional, una Audiència Nacional que va canviar de nom però que és heredera del Tribunal d'Orden Públic, d'una institució franquista, i que va dir en el ple municipal, i que per això va ser acusat de decisió, que deixem de supeditar les decisions de les nostres institucions a les decisions de les institucions espanyoles, en particular a les decisions del Tribunal Constitucional, que cada cop més gent considera freturós de legitimitat i competència. I vull fer meves les paraules de Joan Coma, regidor de Vic, perquè des de Guanyem Badalona en Comú també pensem que per fer la truita a vegades caldrà trencar alguns ous. Moltes gràcies.